Bé, bona tarda. Novament presentació. Aurelien Schedler, jugador procedent del Bari, on arriba amb qualitat de cedit, jugador amb les seves característiques, són jugador referent a la punta d'atac, amb molt bon joc associatiu, surt molt bé, tot i la seva presència física, surt molt bé de zona per rebre, s'associa molt bé, i després amb que al final també necessitàvem un jugador que tingui remat d'àrea, per tant, un complement que necessitàvem per acabar de tenir una plantilla amb moltes variables i molt content que estigui aquí. De fet, és com sempre un honor tenir aquí a costat, però va poder arribar l'últim dia. Bones, Aurelien, benvingut. Si li pots preguntar sobre avui el primer partit, com s'ha sentit, ha pogut també marcar, com ha estat aquest primer dia ja jugant i vestint la samarreta de l'Andorra. Bonjour. Alors tout d'abord, j'aimerais remercier l'ensemble du club pour ma venue parce que c'est une grande opportunité pour moi. Je suis très heureux de les rejoindre et pour ce début de saison, ce début de semaine, pardon. Je suis très content d'avoir rejoint le groupe et puis de bonnes sensations. Un groupe très sympa, très gentil, très facile à vivre. Donc franchement de bonnes sensations. Ce matin on a fait un match amical, on a fait 2-2. J'ai marqué mon premier but donc je suis très content. Maintenant le plus important c'est le championnat donc voilà quoi. Bé, doncs us diu bon dia, que vol donar les gràcies al club per l'acollida i per poder integrar-se al grup, que és un molt bon grup, molt fàcil de viure. Està molt content d'haver pogut venir d'aquesta oportunitat. De moment té molt bones sensacions i en relació amb el partit. Ha sigut un partit amistós que s'ha tingut molt èxit, han acabat 2-2, ha pogut marcar el seu primer gol, així que les sensacions són molt positives i que ara es centrarà en la competició. Benvingut aquí a Andorra. M'agradaria saber una mica quins són els teus objectius, diguéssim, a nivell individual en l'equip i una mica també on esperes que acabi l'equip a nivell de conjunt. Bonjour. Alors tout d'abord, je vais parler sur le plan collectif parce que pour moi c'est beaucoup plus important. Le plan individuel il viendra par la suite. Donc j'espère qu'on va faire une grande saison tous ensemble. Pour l'instant on va prendre match après match et puis on verra où est-ce que ça va nous mener. Et pour le plan individuel, j'aimerais déjà retrouver de bonnes sensations. J'aimerais pouvoir remarquer des buts et refaire des passes décisives parce que c'est vrai que ces derniers temps ça a été un peu plus compliqué pour moi car j'ai pas trop joué en Italie. Donc voilà, plan objectif individuel, pour l'instant j'aimerais être au service du collectif et ensuite les buts vont venir tout seuls. S'ha centrat primer en el col·lectiu, que per ell és més important, el grup, que no pas a la tècnica individual o el jugador en si. Llavors espera que passin una temporada agradable i una bona temporada junts, que es concentrarà partit per partit i que ja aniran veient els resultats, que espera tenir bones sensacions del grup, poder marcar i fer passes decisives, ja que a Itàlia no va poder jugar gaire i espera que d'aquí al final de la temporada tot vagi bé i que sigui millor que no pas abans. Bona tarda, Gabriel Pérez Altaveu. Justament en aquest sentit, tu mateix comentaves ara que la temporada passada potser no vas tenir prou partits, prou minuts, les dades no van acabar sent segurament potser les que desitjaries. No sé si penses que aquesta temporada aquí a l'Andorra, aquesta sessió, és per tu una mena de revàlida, una mena de repte de recuperar la bona dinàmica, recuperar les bones sensacions que
que tenies fins a la teva arribada a Itàlia. Et donc justement en relation avec le fait de ne pas trop avoir joué en Italie, est-ce que c'est un défi pour toi de récupérer les sensations que tu avais avant, de te mettre un peu sur la bonne voie et de montrer un peu ce que tu peux faire? Oui, c'est sûr, parce que c'est vrai que ces derniers temps, j'ai pas forcément beaucoup joué. Après, je suis prêt à jouer parce que j'ai fait la préparation depuis le début de saison, donc je suis prêt à relever ce défi et j'espère que ça va se passer le mieux possible. Mais en tout cas, je suis très très content d'être ici et j'espère pouvoir commencer le plus vite possible. Sí, doncs això és cert que no va poder jugar gaire, però que sí sent preparat, llavors és un... perdó, és un defi... Ai, és que ara no em surt, perdoneu. Bueno, que sent preparat, que de moment ha fet tots els entrenaments de la pretemporada i que està amb ganes, que espera que vagi bé i que està molt content d'estar aquí i això, doncs, espera que estigui bé i que sigui, doncs, no em surt la paraula, perdó. Sí, bueno, un repte, això, és un repte doncs, que acollirà i que farà el millor que pugui. Hola, i si li pots preguntar, fa un any estava sentat aquí Sinan Bakis, que també era un jugador que era bastant desconegut per tots, que hi ha moltes incògnites, i després va ser màxim golejador de l'equip, un dels màxims golejadors de la Lliga. Si pensa que ell té similituds en els dos casos i si pensa que pot tenir el mateix èxit. Em pots repetir el nom del jugador? Sinan Bakis. Sinan Bakis. Donc Sinan Bakis était le joueur numéro 1. Est-ce que pour toi, tu penses qu'il y a des similitudes entre vous ou alors est-ce que ça va être un défi pour toi? Est-ce qu'il y a alors une motivation? Entre moi et l'autre attaquant, on est similaires. Oui, donc est-ce que tu penses qu'il y a des choses en commun entre les deux ou est-ce qu'alors c'est complémentaire? Pour l'instant, je ne sais pas trop parce que je viens juste d'arriver, donc je peux pas vous dire. Après, c'est un très très bon attaquant, donc voilà, je suis content de faire partie de cette équipe. J'espère qu'on va se tirer les uns vers le haut, donc voilà, je suis là pour mettre un peu de concurrence. Et puis on verra bien si on doit être alignés ensemble, si on doit jouer tous les deux ensemble, on le fera sans problème et on va apprendre à se connaître avec plaisir. Doncs de moment no pot dir gaire cosa, sap que és un molt bon atacant i que espera que es puguin ajudar mútuament doncs, per arribar més lluny, que també doncs, té una mica l'objectiu de crear una mica de competència dins del grup, però competència sana, diguéssim, i espera doncs, això, doncs, que si han de jugar junts que no hi haurà cap problema i que seran doncs, un col·lectiu. Si li pots preguntar, quan va sortir el seu nom a l'últim dia de mercat, hi havia qui, per la gent que no el coneixíem, se'ns el va comparar una mica amb Luc de Jong, l'exjugador del Barça. Si creu que és una bona comparativa per la gent que no el coneix i ràpid pugui assimilar-lo una mica. Alors donc, quand on est apparu dans le cadre du match, on t'a comparé donc, à ce joueur, Luc de Jong, du Barça. Et donc, est-ce que tu penses que c'est une bonne comparaison ou pas? Est-ce que du coup, voilà, est-ce que c'est ce que tu veux en faire? Alors tout d'abord merci parce que c'est vrai que c'est un très très bon attaquant. Ça fait plaisir de savoir cela. Non, oui, c'est vrai que je me retrouve un peu dans ces caractéristiques parce que c'est un joueur qui est assez grand, qui est assez mobile et qui est assez à l'aise techniquement. Donc je pense que oui, je peux ressembler et je suis content de cette ressemblance. Bé, doncs agraeix la comparació, diu que és un molt bon atacant i que doncs, probablement doncs, sí que s'assemblen i que s'identifica amb aquest jugador perquè és gran, té una molt bona tècnica i doncs, que és sent doncs, content del que el comparin en aquest jugador. Aquesta és pel Jaume, si em permets. No sé si tens la sensació que has trobat el nou Sinan Bakis, ja que abans parlàvem d'ell. No, el que tenim la sensació és que hem trobat
el delanter que volíem, que complementa juntament amb Manu una bona punta d'atac. Tenim a Julen, també pot jugar allà. Al final aquest equip, el bo que té aquest any és que tenim jugadors molt versàtils que s'adapten a diferents posicions. De fet, l'altre dia fem un càlcul i tenim 12 variables jugant amb un 4-3-3 a les 3 posicions d'atac amb els jugadors que tenim. Per tant, crec que l'equip és molt variable. El que creiem és que Aurelian és Aurelian, és un jugador molt bo, que s'adapta molt a el que nosaltres volem i que farà un gran any si anar a jugar al Saragossa. Va ser un plaer tenir-la aquí, que de fet ens va ajudar moltíssim a aconseguir el que vam aconseguir, però ara el que ens hem de centrar és en els jugadors que tenim, que són molt bons i que tinguin un bon rendiment. Sí, el defensa la traducció? No. Si ens vols explicar una mica com es va teixir aquest fitxatge, perquè va ser l'últim dia de mercat, hi havia altres opcions sobre la taula, no sé, en aquest sentit, parlaves ara de donar una altra opció, aquesta opció de tenir un jugador, un davanter més pur que pugui descarregar totes. No sé, aquesta coordinació que sempre has parlat amb Eder, com es va teixir aquest fitxatge? Bé, la planificació sempre va ser des del principi de pretemporada, vam anar parlant de perfils, de jugadors, el que necessitàvem. El bo que al començar la pretemporada hem pogut anar veient com l'equip es anava adaptant i sempre teníem clar que ens faltava un jugador que es pogués complementar, que ens pogués ajudar i que donés una versatilitat que ara no teníem. I el fitxatge en si es produeix, és veritat que és un jugador que ja teníem molt referenciat, inclús la temporada passada, és veritat que hi va haver un traspàs important per ell, o sigui, era un jugador que no estava a la nostra òrbita, però un jugador que teníem referenciat de scouting i l'últim dia de mercat, realment el penúltim dia, 2 setmanes abans ja preguntem per ell, era una situació impossible, el penúltim dia de mercat preguntem per ell, és cert que hi havia clubs italians interessats en el seu fitxatge, podem aconseguir parlar amb ell, al moment que parlem amb ell es desencalla tot, ell ho veu molt clar, ell se li ha agraït perquè al final fa una aposta inclús econòmica, ell perdona diners per venir aquí, perquè li expliquem el projecte, ho veu molt clar, ell fa la pressió al club al Bari i així es fa l'operació que de fet es tanca a les 4 de la tarda de l'últim dia de mercat, el dia 1. Sí? Em puc fer una més del Lorelei, per favor? Si vols preguntar per què tenia aquesta motivació especial per poder jugar aquí o si el que espera de treure com a jugador estar aquí al futbol d'Andorra. Alors tout d'abord, quand la cellule de recrutement vous contacte et vous explique le projet du club, c'est très important parce que c'est très important pour un joueur de savoir où il met les pieds et surtout dans un pays différent parce que j'étais en Italie mais je suis arrivé en Espagne et j'ai ressenti tout de suite que c'était un club très familial, donc moi c'est très très important pour moi de me sentir très bien chez moi, donc voilà, j'espère aider un maximum l'équipe, j'espère que nous allons passer une grande saison. Je veux aider un maximum l'équipe et puis voilà, je suis allé sur le terrain, je peux parler, voilà, maintenant j'ai 25 ans, je pense que je suis un peu plus un peu plus leader, quoi, donc voilà, je veux aider un maximum l'équipe et puis on verra où est-ce que ça nous mène. Bé, doncs diu que quan el club el contacta li van explicar el projecte de l'equip, el projecte de joc, que per ell va ser molt important per saber una mica cap a on va. De seguida va sentir que aquest club era un club molt familiar i que per ell és molt important sentir-se bé en el club on juga. Espera poder ajudar i que de moment s'hi sent bastant a gust, ara que amb l'experiència que té, ja té 25 anys, està molt més a gust al camp, que ja sap comunicar molt més i sent una mica